Per fer el digestiu va perfecte, això. Sí, sí. És gran. Estupenda. Estupenda. I això és un codonyer. El formatge manxec, el dur, amb confitura de codony. Que és, en realitat, és el postre que menjava Picasso cada dia. Els codonys entre el membrill. Què és el codony? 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 El codony. Codony! Sí, home, sí! Calla, home! Què detestes més que res? La vulgaritat. Que intenten fer-me durant aquests 2 quilòmetres i després ja se'n podrà anar, vale? No. Perquè Sant Eloli no podrà venir. Vale, Tete? 1 quilòmetre i pico podràs fer caminant? Sí. Tenemos avería en la fase 4. Com seria aixecar i enroscar. Bueno, ja estem a Vilaú. Aquí estem, baixo. Esto de aquí, esta rueda, se queda parada. No sé si hay algo mal o... Así que de eso os dejo una caja de herramientas. Yo mismo ahora mismo no os puedo ayudar porque yo voy de culo. ¡Olé! Eso sí que está desarrollado. Mira, que sabeu que aquest noi que t'ho he trucat al matí, l'altre que ahir, em sembla que estic a sota de casa teva, perquè t'he trucat i he sentit el telèfon. Bon dia. Hola. Què tal? No cau, no cau, ni en xat. Estem aquí amb això. Eh? Estem vingut amb això. El que passa és que hem tingut un problema, se'ns ha espanyat algú. Calla. En Pau. Què tal? Molt bé. Bueno, passeu. Ell és en Tete, ell ens ve amb nosaltres, però ara se n'anirà. La mallera ens ho mig arreglat, però... Arreglar l'aviat. No funciona amb el tot, eh? Molt bé. I ara... A l'escala. A l'escala? Sí. Té 90 anys. 90 anys, ja. Marcelinet. Marcelinet? Em dic Marcelí, sí. Marcelí. Has dit Marcelí? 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 No m'ha de dir, no? I fem entrevistes a gent. Molt bé. Digue'm un personatge a qui admiris. Arquímedes. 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 Perquè, fixa't bé, Arquímedes, o sigui, el màgia del personatge històric i tal i qual, és l'home que en base de fonamentar, diguem, tota una sèrie de lleis físiques i tot això, després ha sigut plagiat per gent com és el Leonardo da Vinci, vull dir que és el gran copiador de l'Arquímedes, eh? I altra gent que s'han cregut genis, no? Però aquí penso que és el més important, l'element més, la pedra angular, diríem. De mi mateix, el que m'agrada més, doncs, pentinar-me. Si no hi hagués ironia, ens convertiríem en autòmates funcionaris. Un aprenentatge útil. Un aprenentatge útil, doncs, l'observació. Observar les coses. La gent que ha arribat junt en el que fa té una visió de la vida bastant... que pots aprendre, no? De l'honestitat, per exemple. Molt dur ser honest. Quan no tenia temps sabia que no podia tindre temps, perquè estava comprant, per exemple, la meva llibertat, no? I comprar la llibertat. Tota la vida, jo he après en la vida que tot no es pot tindre. És molt difícil. Tindre tot.
Tothom vol, volem tot. I per exemple, mira, el tema de la llibertat econòmica, que significa després també llibertat creativa, per una persona que per nosaltres que fan coses creatives és fonamental, no? Bueno, i a més això tens que saber que si no n'hi ha diners, en el que faig jo no n'hi ha llibertat creativa. Podries parar, acariciar, aprenentatge. Però més banalment, llengües que no són la meva, que m'han ensenyat significativament a veure el món per un altre forat, des d'un altre llenguatge, des d'un altre codi. Al despertar d'un altre llenguatge, de cop al veure com una traducció, no pots dir time is, ells diuen time is money i tu dius time is gold. El time is, el tempo és oro i ells diuen time is money. Ostres, tu, aquests tios tenen una concepció ja monetarista, mentre que no tenen una concepció tesàurica de, del temps. O, de cop això, i ho diu el llenguatge, no ho dius tu. La gent que té un sol idioma són diferents, jo crec. I no només ara em refereixo a les persones cada una, sinó les cultures. No? Per exemple, la cultura castellana és diferent de la catalana perquè la catalana està muntada sobre més d'un idioma, amb la qual és més versàtil. És menys potent, diguem, té menys punx, però té més intel·ligència i més adaptabilitat. No? Perquè sap que la veritat no és una, sinó que hi ha diverses maneres de dir-la. No? És més relativista, és més intel·ligent. I em deia sempre, no et preocupis, que el treball ben fet, tard o d'hora, és reconegut. Sí, clar, aquest tard o d'hora pot ser després que t'hagis mort. Però bueno, és una realitat. Si fas les coses ben fetes, les fas perquè creus en elles, tard o d'hora les coses funcionen. Napoleó deia, quan li proponíem a un, general, general, que este tal, que este va bé, que tal, no sé què, no sé quantos, i ha fet la campanya d'Àustria, la campanya de tal i tal. I diu, bueno, i a la seva vida particular, què tal? Va bé? Ha tingut sort? I més, i més, i més, i més, i més quan tens que portar gent a la guerra, no? Admiro la gent que sap dir no. No? Això jo crec que és el més difícil, dir no. No, mira, és que hem de fer una entrevista, som uns nades... No. Sí. Això és molt difícil, dir no. No me lliures el que diu no. Sí, recordo que fa poc vaig anar a una xerrada i li van preguntar al que feia la xerrada si sabia dir que no. I va dir que sí. Jo hauria dit no. Sí. És el mateix. És el mateix. No? Bueno, és, sí, o no. I et diré que estic convençut de que les coses interessants estan sempre a prop teu. No s'han d'anar a buscar mai lluny, ni en el temps, ni en l'espai, ni en les dimensions.